Laigat d'Olot. A l'any 1940, a Olot, hi va haver un aiguat que el Fluvià s'hi passejava pels carrers de la ciutat. Per això arrenca les muntanyes, se n'emportà el cultiu, amb els ponts, carrers de cases, tot el que era prop del riu. Se n'emportà edificis i persones aigua avall. Moltes fàbriques deixaren a la gent sense treball. Un borratxo que ho va veure, un borratxo que ho va dir, fa més mal l'aigua, fa més l'aigua que el vi. Si una altra vegada torna, ja sabeu el que heu de fer. Heu de fer replegar-hi fustes i fer l'arca de Noè.